Terriblement, és com si algú de vosaltres, suposo que no ho fa ningú s'ha llegit cap enciclopèdia sencera. Per exemple, l'enciclopèdia catalana, agafava la primera pàgina, i anar-se llegint tota l'enciclopèdia catalana. És massa, no? Això té un avantatge respecte de l'enciclopèdia, és que està agrupat no per ordre alfabètic. Això té un avantatge respecte de l'enciclopèdia, és que està agrupat no per ordre alfabètic, sinó per ordre de temes i d'històries i de coses d'aquestes. Es llegeix més bé que no pas una enciclopèdia. Però no deixa de ser una enciclopèdia, és a dir, que parla una mica de tot. És una mica tot el que hi ha al voltant de la història del poble d'Israel i que tot el que hi ha al voltant de la història del poble d'Israel i és un llibre, és una pila de llibres, Bíblia i és plural. En llatí és Bíblia, en grec, en singular és Biblos. Bíblia vol dir plural, vol dir llibres. I no sé si recordeu que, a més, no sé si ho tinc aquí, però repartíem una cosa que tu no has repartit, que no? Això no ho has repartit. Sí, aquell fotocòpia, l'última és aquesta, de les tres pàgines. Això és la biblioteca. Perdona, Carme, tu no tens... El programa, sí. I allà, no l'has portat avui. No l'he portat. Allà la... Era una esblanca aquesta. Ah, gràcies. Mira que és un rat. Sí, però hi és, sí, en l'últim full hi és. Hi ha aquesta mena de biblioteca. Que és tots els llibres aquests. Són classificats una mica, no? O agrupats per temes, el que sigui. Però llegir-se tota la Bíblia només ho ha fet algun boig, que jo sàpiga. Els més importants del món són la Bíblia i el Capital de Marx. Diu, la Bíblia l'ha llegit tothom i el Capital de Marx no l'ha llegit ningú. Això és una broma que es fa. La Bíblia l'ha llegit tothom i el Capital de Marx tampoc. Excepte els banquers. Sí, sí, sí. Bé, doncs, trossos, i en canvi entretenim-nos molt amb alguns trossos. Llegir la Bíblia tota o comentar-la tota no ho fa ningú, perquè costa molt i és molt arriscat. Perquè mirar la Bíblia com a conjunt surten coses molt sèries, contradiccions molt importants. La Bíblia de 16, 17, 18 o 19, no sé, no sé quan va començar-se a deixar escriure bé, però la consideraven perillosa, perquè en la Bíblia hi ha coses realment subversives, malgrat que, i perdoneu que si sou molt bèstia parlant-li, però que considero que la Bíblia és un llibre superconservador, és a dir, la visita conjunt, tal com està, amb la intenció que té, és sobretot conservador, i per això ha arribat fins avui dia, i per això està tan ben conservat. És perquè l'ha protegit, és un llibre protegit per fer un efecte determinat sobre la població del tipus que critica Marx, del tipus de que la Bíblia és l'òpia, la religió és l'òpia que critica Marx, del tipus de que la Bíblia és l'òpia, la religió és l'òpia del poble. És un llibre que ja us ho he explicat altres vegades, això, no? Una mica, hi ha la tesi sacerdotal que intenta que la gent estigui quieta aquí, que els sacerdots estiguin al damunt, que el gran sacerdot estigui a sobre i Déu a sobre, no? I així és una espècie de cosa piramidal, i que la gent estigui a sobre i Déu a sobre, no? I així és una espècie de cosa piramidal, i que la gent no maduri mai, i tal. Però això són, diguem, les redaccions finals, no? Que han posat aquest caire. Però s'han salvat moltes coses dintre, és a dir, és una amalgama de moltes coses, i hi ha coses molt interessants que són les que anem destacant. Dit d'una altra, això és un llibre humà, a més de ser, suposant que sigui diví, doncs és humà, és algun home l'ha escrit, no? És un llibre humà, en què hi ha de tot, però entre les coses que hi ha, doncs hi ha coses perles, autèntiques perles, hi ha coses molt bones, i saber-les separar de l'altre també és interessant, i veure que l'altre també és tot és útil. I a més és tot l'experiment d'un poble de molts anys, de molts segles, i això també és molt interessant. Aleshores, nosaltres el que fem és relacionar-ho tot amb tot, anem molt a poc a poc, l'any passat vam anar molt a poc a poc, però feia moltes referències a altres coses de la Bíblia, això és el que vull dir, que ho fem tot junt, una miqueta, encara que anem seguint un ordre. I aleshores vam dir que hi havia com tres parts. Una part que podríem dir la maduració individual, que aquí està posada. Hi ha una primera, un pròleg, diguem-ne, que és els mites de l'origen del món i de l'origen de l'home, i diguem-ne que és els mites de l'origen del món, i de l'origen de l'home, i de l'origen dels mals de l'home, i tot això, hi ha una primera part així, que són fins al 5. Llavors, el 6 parla de la plenitud individual.
Llavors em van dir que això, l'Iron Crusset, que era Abraham, sobretot Abraham, Isaac i Jacob. Són el model d'això. I ho vam fer, i està fent això. I si algú vol, les fem cintes, suposa. Ah, sí, material gravat. Bon dia, que ho han dit abans, quan tu eres allà, sí. I aleshores, la cosa principal, abans, quan tu eres allà, sí. I aleshores, la cosa principal de la Bíblia, el tros més gros, està dedicat a una cosa que la gent no està acostumada a pensar-la i que a Occident l'hem perduda, que és la sacralitat col·lectiva. És a dir, l'esperit col·lectiu, no l'esperit individual. Talment que la religió catòlica ha acabat durant els últims segles sent una religió que només apel·la a la conversió individual i a la santificació individual i tot això. I en canvi tot el col·lectiu doncs s'ha perdut. I Occident ha aconseguit que la societat s'ha perdut. I Occident ha aconseguit que les societats siguin laiques. És a dir, que els estats, les comunitats humanes polítiques, doncs no tinguin ànima. No se'n parli de l'ànima, no hi hagi preocupació d'això, sinó que l'ànima és individual. I a més, com que ha estat molt rebregat tot per l'esmigrat barrejat i l'accés de comunicació que hi ha ara, bueno, la gran quantitat de comunicació que hi ha ara, s'han barrejat diferents tradicions religioses i aleshores resulta que hi ha una baralla. Des del protestantisme, per exemple, a Alemanya, cada ciutat té una església protestant i una catòlica. Com si veieu, aneu a Alemanya i una ciutat petiteta, veureu una iglesia amb una punxa així, així de dalt, que és catòlica. No? Per posar un exemple de pluralisme, no? I llavors, doncs, aquí encara més, hi ha, a més dels protestants ortodoxes, a més hi ha musulmans que tenen mesquites, llavors hi ha jueus que tenen les seves sinagogues, després hi ha els orientals, hi ha els budistes que tenen les seves coses. Un ritme, diguem-ne, de tradicions, totes juntes en un mateix lloc, fan que aquell lloc, com a tal, no tingui esperit propi, sinó que té, com si diguéssim, l'ànima dividida. No? I llavors allò és fatal. L'ànima dividida, en termes psicològics, se'n diu esquizofrènia. És a dir, la situació en trossos. Lo mínim que es podria fer seria que a cada territori, a cada comunitat humana, doncs totes les tendències aquestes religioses s'avinguessin i fessin com una espècie de consell d'esglésies ecumènic, diguem-ne, que siguin units d'alguna manera, no? Alguns hi ha gran escàndol, i l'escàndol més gran és amb els països que en diem de missions, una altra cosa desastrosa. Tu vas a l'Àfrica, a la Costa d'Ivori, i et trobes que és un pobre poble petit que està la gent més morta de gana i desgraciada per culpa del capitalisme que fa que tinguin monocultiu i que després el preu aquell del mar que anem a Chicago i es moren de gana. Perquè no, han d'importar tot caríssim i ho han d'exportar tot baratíssim, etc. Són una colla de desgraciats, pans de sida i tot el que vulguis, però això sí. Hi ha una església catòlica, una església evangèlica, una església baptista, una església no sé quant, no sé què. I tots dient que és Jesucrist, una església no sé quant, no sé què. I tots dient que és Jesucrist i la Bíblia és el que val. Però per cadascú qui va cap a lo seu. No? Els pobres negres van mirant allà i diuen qui em resol els problemes? No? Es podia posar d'acord abans de venir cap aquí, no? Doncs és una cosa trista i una cosa miserable. No? Doncs això ja no sé de què venia, del tema aquest nacional, no? I aquest tema és el que ara estem, i vam entrar ja el curs passat. Aleshores, aquest tema s'enceta, és a dir, amb el segon llibre de la Bíblia, que és l'Èxode. L'Èxode, el poble de... I Moisès l'allibera de l'esclavitud d'Egipte. Això és un fenomen humà, un fenomen d'alliberament d'un poble, que n'hi ha hagut molts, fan una llarga marxa, com diria el Mao Zedong, no? A través del desert, que dura 40 anys i se'n van a la terra de promissió, que Déu els hi ha promès per ser escrit de promissió, oi? I no els han tret els palestins d'allà i els han hagut de posar-se ells, no? Això és una altra història, una cosa és la història humana i una altra cosa és la intenció espiritual, no? I això ja ho hem explicat també molt, però és nou pel qui no ho ha sentit, potser, que estem a Occident, no entenem què és el mite. Una cosa és la història, una altra cosa són els mites. I els mites a Occident són, igual com menyspreen l'ànima col·lectiva, també menyspreen l'expressió de l'ànima col·lectiva, que són els mites.
I els mites no s'han d'entendre mai històricament, i quan s'entén històricament són un desastre. I quan s'entén històricament són un desastre. Que és el que estava dient ara jo, és a dir, Israel surt d'Egipte, esclau d'Egipte, va a través del desert i arriba a la terra de Tunísia que Déu li ha promès li ha donat. Això és molt bonic, però mirat històricament resulta que el que eren uns tios que per salvar-se ells van fotre un altre poble, que hi havia allà, que eren els cananeus, no? I es van treure com que es passa, igual que el Xeron ara, igual. I per tant, històricament allò, més aviat podríem dir que és una injustícia i un desastre, però no és aquesta la intenció de l'explicació. Ni a nosaltres ens interessa repetir això ni fer això. Aquestes coses històriques, doncs la idea era que si un poble té esperit, s'allibera de les opressions i és autosuficient, és a dir, s'estableix com a tal, que és el que avui dia s'anirà la sobirania, l'autodeterminació, la independència, el que vulgueu dir això, no? Però que aquesta independència, és a dir, si no hi ha una ànima col·lectiva que té sentit de responsabilitat i desig i dret a exercir la llibertat, doncs no s'allibera mai. Està dient això, explico. Llavors això és un mite, i ens interessa com a mite, no ens interessa ni com ho vam fer, ni si ho vam fer bé o malament, d'altra lloc història. I la història és el vehicle del mite, però no és important. Si el mite no s'entén com a mite, s'entén com a història, llavors és un desastre. Quasi sempre és un desastre, el mite. I aleshores venen tot un moviment occidental, que és el moviment de desmitificació, que va introduir un que es diu Rudolf Bultmann, un teòleg. Un teòleg protestant alemany, a finals del segle XIX i principi del XX, i després tot el segle XX és un segle que se'n deia del segle de la desmitificació. Inclús arriben a una desmitificació tal que arriben al final de la desmitificació que en diuen la mort de Déu. Que ja Déu ha mort, ja Déu no serveix per res, i la ciutat terrenal és autosuficient, no necessita ni Déu, ni l'esperit, ni l'ànima, ni el mite, ni res, tot això no ho necessita per res. Això penseu que, si a algú li interessa, tinc un llibre meu, que és el primer llibre que vaig escriure publicat, això. És un llibre dels anys 68 o 69 o així, escrit fa molts anys. És l'Església? No, és un altre anterior. I a més explico aquest del Bultmann i altres que van fent i fins i tot el tema aquest de la mort de Déu i tot això, no? Que pel fet de confondre el que és mític amb el que és històric, com que històricament hi ha moltes desgràcies, es carreguen el mite perquè històricament és desgraciat i es perden en realitat el mite. I penseu que aquest fenomen que Occident ha passat en els últims segles, de fet, ja Occident ja neix així. És a dir, els grecs, els primers filòsofs grecs, que són els presocràtics, els anteriors a Sòcrates, ja els estudiosos diuen que van fer una operació que va consistir en treure Grècia dels mites i posar-la en el logos, deia més, la lògica, el racional, l'humà, el tècnic, l'econòmic, enteneu què vull dir, l'històric, no? És a dir, és famosa la frase del pas del mite al logos, de mite a logos. Però hi ha una cosa que no entenc del tot, que o sigui, en el cas del... cas històric, diria més, en relat dels fets i en la conclusió que vulgui, si en el cas del mite eleven el concepte o... Donen un missatge. Donen un missatge de llibre. Que sí, però vull dir, un mite religiós sagrat, es conserva perquè allibera profundament, però alliberar profundament no vol dir donar-te solucions històriques, i això és l'error. És a dir, tu, si tens una ànima lliure, faràs el que voldràs, et trauràs la corbata o te la posaràs. No sé si m'has comit o la deus treure, no? Bé, és a dir, que llavors és discutible, sí, és discutible quan s'ha de posar la corbata i quan s'ha de treure. Però que tu siguis lliure de posar-te la corbata, això és el mite, és el que avisa el mite. És que tu siguis lliure de la corbata i que una vegada ets lliure fas el que creguis convenient, segons el teu criteri humà, històric. Segons la teva educació, segons el teu ambient, segons la teva llibertat personal, la teva creativitat pròpia, artística, diguem-ne,
ets elegant o no ets elegant, tries la bona corbata o la mala corbata, tot això és història. No sé si m'explico. I això, tot això és història. No sé si m'explico. I això és el que en dèiem silenci de Déu. No sé si te'n recordes el primer dia, l'any passat. I no sé si hi eres. No, no. Ah, és que vosaltres no hi éreu. No. Ah, sou vosaltres, tots quatre sou els nou. No. Tu sí. Perdó. Doncs, Perdó. Doncs, esclar, tot això ho hem explicat. No? Dèiem una cosa que també és nova, que hi ha una àrea de silenci de Déu i una àrea de silenci dels homes. I normalment els religiosos només parlen de que els homes han de callar davant de Déu. I la gent atea o el que sigui tot això, diuen que Déu no existeix i van callar Déu. M'explico? Llavors aquí el que diem és que hi ha el mite aquest, seria la paraula de Déu i el silenci de l'home. És a dir, l'home ha d'escoltar un missatge que se li dona. I això és el que estàvem parlant ara, aquest missatge és un missatge d'alliberament profund. D'alliberament i de responsabilitat, de creixement d'una realitat profunda, tant en l'individu com en la nació com en l'univers, que això serà el Nou Testament. Un moment, deixa'm acabar. Llavors, en canvi, l'home té veu i Déu calla, i això no ho diuen els religiosos mai, corbata de ser vermella, de ser verda, te l'has de posar, te l'has de treure, que són la resposta teva a una llibertat interior que t'han anunciat i tu l'has deixat entrar dintre teu, perquè ja hi era, no? D'alguna manera. M'explico una miqueta, no? Llavors hi ha tot el món humà que no es perd, sinó que hi és. I després hi ha tot el món humà que no es perd, sinó que hi és. I treure'l en nom de Déu és matar l'home i convertir-lo en una marioneta de Déu, que és una barbaritat. I quasi tots els sacerdots religiosos no tendeixen a fer això. I això és l'opi del poble, que deia el Marx. Entens? Però també hi ha el contrari, que el Marx és l'opi del poble, que deia el Marx. Entens? Però també hi ha el contrari, que el Marx es carregava Déu en nom d'això, però també se'l carregava en nom de l'alliberament profund. Entens? I això és una equivocació seva, perquè es tapava una font, que és curiós, per exemple, Rússia, no tant, no gens, però a Iugoslàvia, a aixecar contra els alemanys, doncs se li van ajuntar tota una colla de gent catòlica inspirada pels franciscans. Els franciscans és el milloret que ha tingut l'Iglésia en la seva història. I els franciscans aquells, doncs, predicaven aquest alliberament profund. I aquest alliberament profund exigia, per voluntat humana o el que fos, no? I això és el que està dient la Bíblia, entens? Està dient això. No sé si queda clar això. Sí. Perdona, ara digues... Que havia fet un ús, es fa un ús diferent de la paraula més. Sí, ah, exacte. Exacte. Però és que això no volia que ho volia. Això és el que he dit al principi, que hi he dit coses rares. És a dir, com que jo uso les paraules en un altre sentit, se'n torna a creuar els cables i s'oblida tot. Digues. No, se'n torna a tot. No, el que volia dir jo és que la paraula mite potser no l'acabem d'entendre. Sí. El mite pot ser simplement dir que a partir d'ara, històricament, tots som lliures, tots som iguals. Això pot ser un mite nou. I quan el Nou Testament, el Crist, diu ja no hi ha esclaus, ja no hi ha diferències home-dona, ja no hi ha... i tots som iguals, això és un mite, no? Diguéssim, això es converteix en mite alliberador. Sí, sí. Un mite pot ser una cosa molt senzilla, però en aquest sentit és molt profund. I no és que hi hagi cavalls que volen, no vol dir tot això. Sí, exacte. No? Aquesta és una derivació estètica del mite. És a dir, el mite es transforma en literatura. Una imatge. I llavors surt el mite d'Edip, el mite de Sísifo, el mite de, què sé jo, d'Antígona, no? Hi ha mil mites, no? I llavors jo potser... Ah, però jo entenc el que... Sí, sí. I llavors jo crec que, per exemple, Abraham és un mite, Adam i Eva és un mite, l'arca de Noé, el diu universal, és un mite, i això, tot això són mites ja literalitzats, però que tenen una cosa profunda que moltes vegades es perd llegint el conte bonic literari. És com si diguéssim un missatge sublimat. No? Llegint el conte bonic literari. És com si diguéssim un missatge sublimat. No? Sí, i s'ha vestit. Com aquelles Mare de Déus vestides que hi havia abans, la Mare del Pilar, la Mare del Salat, que posaven un vestit així. Recordeu? No l'heu vist mai abans. Encara en porten. Encara en porten. Sí, però això que veig de Salat volant... Sí, el que va ser això. Però això que veig de Salat volant... Sí, el que va ser això. En part té un avantatge respecte al mite literalitzat.
perquè l'àmbit de literalitzat l'intentes entendre, literalment. I en canvi l'altre és un símbol. És un símbol. Què passa que no sé si us enteneu, però quan deia el cavall volat volia dir literalitzat. Sí. Suposo. Literalitzat. Literaturitzat. Sí, sí, sí. Però fixeu-vos que hi ha una altra forma de... de congelar el mite. Hi ha la forma literària que en les tradicions religioses s'ha convertit en litúrgies. O sigui, les litúrgies són art que interpreta la profunditat d'aquest mite que parlem nosaltres. I les litúrgies totes recorden coses, no explica el naixement de Jesús, per exemple, per Nadal, la mort de Jesús per Pasqua, és a dir, tot de fets que la gent se'ls pensa com històrics i que són mites. És a dir, que potser també van ser històrics, però el que interessa és el missatge profund que porten, no la història. I aquesta també s'ha exercit molt, que és la via teològica. És a dir, convertir el mite en una idea. Déu és un i té tres persones, pare, fill i esperit sant. I una d'elles encarnat s'ha fet home. I aquest home ha mort per nosaltres i amb la seva mort ens... que a més porten després com a correspondència moral, una moral. Que nosaltres hem de tenir fe, que nosaltres hem de tenir esperança, que hem de tenir caritat, que hem de tenir fortalesa, temperança, no sé què. És a dir, tota una moral, no? Tot això són tenir una altra forma de congelar el mite, que és el que està al catecisme. Estudiants, no? Aquests ensenyaments, el credo és això. Llavors, aquestes són dues formes, i aquesta està personificada pels teòlegs, i aquesta pels sacerdots, que són els dos components de les religions bàsiques. Llavors, que el mite s'expressi per d'aquestes maneres no és dolent, enteneu què vull dir? Però normalment això fa de tapadora, fa de paret, es nega l'esperit de darrere i es converteix això en una forma de dominar la gent. I llavors, clar, mites fora. Que veieu el que vull dir? Bé, tot això ja em van parlar una mica de l'any passat i ve de repàs, no? La idea profunda, i el llenguatge que ho explica, és la mitologia. Sí, exactament. Això és una... Es pot explicar... Aquesta terminologia l'usa molt el Xola i a mi m'agrada molt. Distingir entre mítica i mitologia. La mítica seria el fons i la mitologia, logos, és l'explicació. El fons i la mitologia, logos, és l'explicació del mite, sigui en forma literària, sigui en forma filosòfica. Perquè la teologia no és més que la filosofia aplicada als mites. Que ara estem vivint el drama que el llenguatge mitològic avui dia està ridiculitzat o és tabú gairebé. Si està ridiculitzat o és tabú gairebé. Si no, ja pot ser sectari o perquè no és científic, i la qual cosa tot el que explica el llenguatge mitològic, que no es pot explicar en cap altre llenguatge, ens perdem els mites. Exacte. Això és un tema, jo em sap greu no entrar en tema avui, però potser sí és interessant, que dia va ser una introducció, em sap que és interessant recuperar això en RAM, posar-lo del traiem de la memòria bàsica i el posem en la memòria operativa per poder seguir el curs. M'explico que vull dir recuperar-ho, si es tornar-lo a actualitzar, no? Penseu que això ho he dit molt de pressa, però aquesta part profunda, i el món de l'esperit no són bromes, és una cosa tan gran, tan rica, tan complexa com el món de la física, com l'astronomia, com el que vulgueu, com el món de l'univers observable sensiblement. I no obstant, com deia ell ara, és el gran desconegut, perquè com que estava expressat amb uns llenguatges infantils, o que tenia una cosa més experimentable pels sentits i tal, s'ha perdut. I la gent no té idea d'això. No té idea d'això. Ho dic això perquè tu has dit una paraula també molt bonica, no sé si l'has dit donant-te compte del que deies o no l'has dit donant-te compte del que deies. Perquè jo he dit alliberament, digo, el mite fa alliberament, o el que sigui. El mite no necessàriament és bo, pot ser dolent, i pot ser regular, i pot ser de moltes frases. I els esperits poden ser de moltes maneres. I els esperits s'expressen pels mites. I aleshores, si l'esperit és bo i alliberador, el mite allibera. Però si l'esperit és dolent, l'esperit al revés. Per exemple, un terme mig entre una cosa i l'altra serien les tres paraules de la Revolució Francesa.
la llibertat, la igualtat i la fraternitat. En realitat són tres paraules, tres conceptes filosòfics, per tant del caire, diguem-ne, de la teologia, de la filosofia, el que sigui, no del caire de la litúrgia, sí, no del caire de la litúrgia, de l'art, no? Però són forts, són fortíssims els tres, i són alliberadors. I no es van plantejar pas en nom de cap religió, sinó al revés, més aviat. Més aviat es van plantejar contra les religions, es van perseguir. Més aviat es van plantejar contra les religions, es van perseguir tota els eclesiàstics, es van matar molts capellans i d'això, durant la Revolució Francesa, i eren la major part era ateu, van desentronitzar la Mare de Déu de Notre Dame de París, i van posar la deessa Raó allà entronitzada. I van posar la deessa Raó allà entronitzada, etc. No? Però vull dir, són ideals. I els ideals, sent les idees, els ideals són unes idees carregades d'esperit. Carregades d'esperit, i cadascú té els seus ideals. I bons o dolents, carregades d'esperit, i cadascú té els seus ideals. I bons o dolents, hi ha esperits bons i esperits dolents. I quan aquí el d'això, fins i tot vaig recollint tot el que dieu, he vigilat el que dieu perquè us ho recullo tot. Doncs, quan en Lluís ha dit el Barça és un mite, i tant que és un mite, el Barça. Quan diu que el Barça és un mite, i tant que és un mite, el Barça. Quan diu que el Barça és més que un club, estan dient que és un mite. I bueno, vol dir que la gent allà hi veu una altra cosa només del que hi ha. I aquesta altra cosa és l'esperit. La paraula entusiasme, per exemple, pertany al territori de l'esperit. Em veu mal, però pertany al territori de l'esperit. La paraula entusiasme ve del grec enthousiasmos, que vol dir, deixa'm dir que es tracta, no sé com se diu en català, endiosamiento, com se diria en català? Endeuament. Endeuament. Bueno, vol dir que la divinitat et pren. És un entusiasta, és un possés de Déu originalment, etimològicament. Però avui dia, entusiasta pot ser possés del que sigui. Un entusiasta del Barça. És un possés de l'esperit del Barça. Però vol dir que el Barça té un esperit darrere. I aquest esperit fa que sigui un mite, el Barça. I si el Barça només fos una cosa tècnica, que cada vegada ho és més, va perdent l'ànima. I la gent es queixa i escriu cartes al director. I en el Barça ja no és el que era, o no. Bueno, doncs tot això, encara que sigui tan prosaic, té darrere esperit. Un esperit que serà superficial, si voleu vosaltres, però penseu que hi ha tot arreu del món els poderosos remenen molt al món dels mites, molt més del que la gent es pensa. Però han tret els mites bons i han posat els que els hi ha convingut amb ells. I un dels mites és el futbol, que els va molt bé perquè així totes les tensions socials es gasten donant patades amb una pilota. El mite del poble és el futbol. Donant patades amb una pilota. El mite del poble és el futbol. Què? L'opi del poble és el futbol. Això mateix. Això mateix. Al principi, quan parlàvem d'això l'any passat, vas dir que hi havia tres... Bueno, que em comences a parlar tu i tremolo, perquè no deixes passar ni una. Va, digues. No, és que tinc un dubte d'això, tres graus de desnificació, no? Si no m'entenc, si... El primer era a la Grècia clàssica. Era? Sí, a la Grècia presocràtica. El primer era rebaixar el mite a la literatura. Sí. El segon, rebaixar-lo a filosofia. Sí. I el tercer és rebaixar-lo a ciència o a història. Jo volia saber si aquest també era paral·lel o... Perquè els dos camins són oposats, clars, de la teologia. Això ho has repartit en els nous o no? Sí, no, no ho he repartit. Històricament... Fixeu-vos que aquí posa estètica. Ho veieu o no? Aquí. Passa una
que això és, això és un esquema molt complicat, que vol dir moltes coses, i l'anem explicant només algunes, eh? I les anem explicant a trossos, aquest esquema. Però no a trossos així, sinó anem explicant tot, però sota un aspecte, eh? Sota un altre. Llavors veieu aquí posa idea, idea, ideologia, ideica, digueu com ho veu, i aquí posa lògica, la lògica, i una mica més endins posa ciència. Ho veieu o no? Ciència. Ho veieu o no? Són abreviatures, són tres paraules, estan abreviatures, eh? Les veieu o no, les paraules? Bé, doncs, aquest mite d'aquí seria el fet espiritual pur. Aleshores, té dues maneres, en aquest esquema, eh? Té dues maneres de desenvolupar-se. L'estètica i la ideològica, diguem-ne. Nosaltres en diem ideica perquè ideològica volem dir una altra coseta, però és igual, eh? De moment entenem-nos així. Ideològica volem dir una altra coseta, però és igual, eh? De moment entenem-nos així. Aleshores, el moment, com dius tu molt bé, està aquí. Però també aquí està, bueno, i aquí estan els presocràtics, i el socràtic, i Sòcrates, és Plató i Aristòtil, tots els filòsofs. Aquí els filòsofs. Aristòtil, tots els filòsofs. Aquí els filòsofs. Però aquí també, per exemple, a més d'Homer, hi ha Hesíode, per exemple, i hi ha tots els tràgics. La tragèdia grega. Origindo també està aquí. La tragèdia grega. Origindo també està aquí. Estem parlant de Grècia, ara. Sí. Aurobindo. Aquest no és grec, aquest és indi. Aquest és indi. Doncs, vull dir que hi ha un contínuum, i en altres, el Píndaro, el Teo, Safo, etcètera. Aquests pintors van a vendre aquests, van a vendre aquests. No és presocràtic? Sí. Els presocràtics estan... Els ha posat aquí, són els filòsofs. Presocràtics, Sòcrates i postsocràtics. Tots. És el filòsof. I aquí hi ha els poetes, per dir-ho d'alguna manera. És que tu expliques que hi ha dos camins de són d'un i l'altre. Exacte. Però cronològicament, primer ve l'estètica i a partir d'aquí, o sigui, de la literatura, es passa a la filosofia, agafen... Si tu ho dius... Bueno, clar, vull dir que... Bueno. Perquè, no, saps què passa? És el dubte que tinc. Saps què passa? Que jo crec que aquestos ben... Les rebaixes. Sí, això que és posterior, no massa posterior, evidentment que d'Homer són posteriors. Però és que primer Homer ni se sap si va existir, això per començar. Hi ha qui diu que és una suposició. Però vaja, va ser dos segles abans, així que era el primer d'aquí. Però és que aquests primers d'aquí tampoc els coneixem tots. Ja, abans dels que tothom estudia, el primer d'altres abans, més a prop d'aquest. Saps? El que passa que aquí podríem dir que hi ha l'astrologia. Hi ha altres coses, l'alquímia i altres coses, que són ciències esotèriques que estan passant d'aquí. Saps què vull dir? Però quan estan dius, oligopostos, hem de vigilar molt amb els salts històrics amb el temps, que tenim tendència a menjar-nos 200-300 anys en un moment, saps? I passen tantes coses amb... I aquestos, tots aquests són, com si diguéssim, pro-científics. Però som científics, la gent no sap. La gent, per rematar la família tot, diu... Però som científics, la gent no sap. La gent, per rematar la família tot, diu... És el primer que diu que tot l'univers ve de l'aigua. No? I després un altre dirà que ve del foc, l'aràcnid. Després van sortir un altre que diu els quatre elements famosos, no?, que van sortint. Tots aquests, quan diuen aigua i quan diuen foc, no volen dir l'aigua aquesta que hi ha aquí en el toll. Quan diuen aigua i quan diuen foc, no volen dir l'aigua aquesta que hi ha aquí en el toll aquest, i l'aigua del mar. Vol dir una espècie de caos primitiu, que saps que tot era barrejat i tal i qual, anem les aigües primordials i tal, i no té res a veure amb l'aigua nostra. És a dir, nosaltres les llegim des d'aquí. Les llegim d'aquí passant per aquí, no passant per aquí, no per aquí. Passant per aquí. Home, per aquí seria la història. Sí, però ja n'estava parlant del Tales de Mileto, no? Doncs el Tales de Mileto ell és dir, passant per aquí. Però des d'aquí. I ell, en canvi, està parlant d'aquí. El Hölderlin i el Nietzsche són els dos grans alemanys que van descobrir que era com un mite, eh? Perquè l'Índia hi ha moltes coses. Però aquí es podia posar l'Egipte, es podia posar l'Índia,
etcètera. I altres, a Mesopotàmia, etcètera. I a Mesopotàmia tenia coses cap aquí, coses cap aquí, molts anys abans que a Grècia. Que això també és curiós, que Occident només comencem amb els grecs. I resulta que els egipcis volien haver-hi l'Índia i després va haver-hi, com se diu allò? Bueno, ja no recordo com se diu, en el vall de l'Indus, doncs una civilització molt interessant de... ja no recordo com se diu. Bueno, és igual. Això, som. I després va haver-hi el Ganges i tot el que ja ha conegut els Vedes, després va haver-hi tot el que ja ha conegut els Vedes, després va haver-hi a Xina, etc. És molt complicat això, no? Però hi ha tota una evolució. Però el més que vull dir és que aquí hi ha com una espècie de fornal d'esprit. Una fornal d'esprit i el Nietzsche, bé, que està aquí ja, diu que Nietzsche, bé, que està aquí ja, diu que a darrere de tot això hi ha aquesta fornal, el darrere diu que a darrere de tot això hi ha aquesta fornal. I tots dos paren bojos. Es tornen bojos. Tots dos es tornen bojos. I el... Què? Que això era ell, no sé. Que això era ell, no sé. Sí, sí, sí. Sí, sí. Però es tornarien bojos. No, no. Escolta una cosa. Es diu es torna boig perquè trenca completament la mentalitat aquesta occidental antimítica o desmitificadora. No sé si... A la Índia i a l'Egipte, tot això ho explicaven amb mites. A tot arreu, a tot arreu. Sí, a tot arreu. Amb mites i amb... Era la Índia i l'Egipte. Ara m'he aprofundit molt, quan encara aquí tenen poca cosa. I en canvi, però tot això era amb llenguatge mitològic. No res de nom. I en canvi els presocràtics van evident que passar tot aquest llenguatge mitològic a un llenguatge més racional. Ara m'ho has dit, eh? Ara paro un moment. No, i deixa'm repetir el que he dit abans perquè sembla com si no ho haguessis sentit. Perdona, no t'ho prenguis malament. No t'ho prenguis malament, però és això que dèiem, que les idees noves costa de que entrin. És dir, tampoc està sentat tota l'estona. Que les idees noves costa de que entrin. És dir... Tampoc està sentat tota l'estona, que va i ve. Ah, potser sí, potser sí, potser sí. No, però fixa't, tot el que és mite no té cap nom del llenguatge d'aquí. Sí. És un altre llenguatge. Sí, bueno. Què hi que no n'hem parlat? Que surt. Sí, bueno. Què hi que no n'hem parlat? Que surt de la Bíblia, eh? El llenguatge, és dir, des d'aquí diuen que com que aquí hi ha el silenci de l'home, aquí mutis, aquí no podem dir res. Doncs resulta que sigui l'home, sigui l'esperit, sigui qui sigui, aquí es xerra més que un lloc més del món. I això de que la mítica i la mística que està sota, eh? Veieu que mística, veieu una cosa? Doncs això de que la mística és inefable, que vol dir que no es pot explicar, és mentida. I això ho fan perquè ningú hi vagi, perquè aquí hi ha un descontrol total de les autoritats establecides. M'explico què vull dir, no poden manar. I se'ls escapa i per això ho neguen, eh? Tenen una mentalitat plana. Aquí hi ha l'art, aquí hi ha la filosofia i aquí hi ha la ciència. Punt, i allà no hi ha res més. Doncs, el llenguatge, hi ha dos llenguatges. Un, que és aquest racional d'institut o procientífic, és per aquí. I després tu has dit, i si no hi ha els mites, que és el llenguatge mític, mitològic. Simbòlic. Però aquest llenguatge simbòlic no és el d'aquí, és el d'aquí. És l'estètica. Entén-me? Això és el que vull dir que no t'has entrat. Són les dues maneres de parlar. I les dues són dolentes en el sentit que no són el mite, sinó que són només la vestidura del mite. Entens? Però aquest... I em sembla que tu ets d'aquestos. No. Tu t'aclarament el racional? No, bueno, és que... O t'aclarament el simbòlic? No, a mi m'agrada més el racional. A l'intent de... Molt bé, molt bé, però vull dir... Quan dius que no calles, vols sí. Dir que estàs parat des d'aquí o des d'allà? No. Ah, no, d'un altre? No, recordo més endavant. I una cosa que no... Potser avui sortirà si arribem, mira. Ves per on. Si callem, potser... Sí, exacte. No. Però si calla, si el silenci de l'home... Però... És més que ara tenia la pregunta, només. No entès una coseta de tot això que heu dit, que m'he perdut al principi. No entès una coseta de tot això que heu dit, que m'he perdut al principi. Tu has preguntat que hi ha dues vides.
procés de desmitificació. Sí, però hi ha una que va més de pressa que l'altra, diu ella. Hi ha una que sembla que comença abans que l'altra. Jo pregunto què vol dir desmitificació. Què enteneu quan dius que no? No, de desmitificació no dic. Desmitificació. Què enteneu quan dius que no? No, de desmitificació no ha dit, però... No, no, vull dir, no, no, però ella no ha dit, em sembla que no ha dit. Sí, ha dit, bueno, de... De baixa. De... Sí, de... De perdre el missatge de fons, diu. Es va perdent a poc a poc, perquè es van usant uns llenguatges que no són els adequats, tampoc. I quan menys adequat és, com més cap aquí ve, més cap a aquesta punta ve, menys adequat és. I el llenguatge lògico-matemàtic és el d'aquí baix de tot. Aquest és zero. Zero mica. És a dir, no entenem mica. I no és dolent per mi el llenguatge lògico-matemàtic. És a dir, no entenem mica. I no és dolent per mi el llenguatge lògico-matemàtic. És boníssim. La literatura té la meitat de mica només. Exacte. I això és un punt que m'interessa molt perquè normalment la gent que vol salvar el mite es pensa que el salva quan parla d'enunciats estètics, quan parla d'enunciats estètics, és a dir, literaris o el que sigui. És a dir, per exemple, l'Homer i l'Hesíod parlen, tenen una quantitat de mites enormes, o la Bíblia, no? La Bíblia, la història del pecat original o de la Torre de Babel, m'explico. És una cosa literària. Però aquest és el mite, la gent creu que això és el mite. Entens? Jo dic que això encara no és el mite, el mite està darrere d'això. Això és mitologia, ja. És la vivència. No és la vivència. Bueno, sí, és vivència, evidentment, perquè per la part artística hi ha vivència. És a dir, en canvi, per la part de teologia, la part teològica aquesta d'aquí, aquesta part no té vivència, sinó que té raons. Però aquesta té vivències, és evident, perquè l'art toca l'ànima. I per tant, tot el que és artístic és vivencial, entens? Però una cosa és la vivència i una cosa és l'esperit, i la gent els confon. Però la meva ànima és una altra cosa, no sóc jo, la meva ànima no sóc jo, diu la meva ànima. És a dir, en canvi hi ha el meu cos, en canvi jo. Llavors, en el tema subjectiu hi ha la vivència, oi? Però l'esperit és una cosa que ens ve, que ens marxa, que ens posseix si volem, i que ens posseix, és tan literari com filosòfic, queda curt per explicar l'esperit. Però hi és, que això no sé si quedava dit amb la frase aquesta que és desmitificació, no? És a dir, això és una baixada d'allà, però és una pujada des d'aquí. I per tant te vas acostant en el mite per aquí. I llavors hi ha dues maneres d'acostar-se en el mite, que és la feina dels capellans i dels teòlegs. I la feina del que se'n diuen les religions. I si les religions agafen la gent d'aquí i els transporta cap al mite, compleixen la seva funció. En canvi, la filosofia fa al revés, s'agafa el mite i te'l posa en aquest món. La teologia el que busca és posar-te tu en el món. De l'esperit. Llavors hi ha dos mons, hi ha com dues fronteres, per dir-ho d'alguna manera. Ells pots anar així, quedar-te aquí, frenar, tallar, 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 pots fer el que vulguis. Però, com a l'art és la vivència d'aquesta espiritualitat? Però, com a l'art és la vivència d'aquesta espiritualitat? Sí. O la filosofia també pot ser? No és la vivència, és l'essència, és la idea de l'espiritualitat. Però després d'haver-la viscut o plasma? No, aquí encara no l'has viscut. Tu pots ser un teòleg perfecte i ser un pecador. Un teòleg perfecte i ser un pecador, per dir-ho en llenguatge clàssic. És a dir, aquí no es viu res, aquí s'entén. És la filosofia? Sí. I no pot ser que no la facis després d'haver-lo tingut? Quan la fas és pràctica, però una cosa és la pràctica, en tot cas la vivència. L'evidència. No, no. Dels dogmes surten després les normes d'acció. Però les normes d'acció són normes d'acció, que és una mecànica, en fons. No és vivència. És a dir, per la via de quina hi ha vivència. No, però... Hi ha acció i hi ha pensament, però no hi ha vivència. Però aquest pensament pot venir després d'haver... Ah, sí, sí. Això serà... És que, a veure... Sí, sí, pots tenir les dues coses. Una cosa no és per això, però per això existia, encara que m'he equivocat. Però la d'això, per la filosofia i la teologia, no ajuden a viure més bé. Més aviat es torben. Això ho diu també aquí de Sant Pau. La saviesa d'aquest món no serveix per les... Sí, però per això he intentat allò que deia, que
Sí, per la via... la via aquesta de... que abans era tot mita, la via estètica. Estètica. L'estètica. La via estètica. Estètica. L'estètica. Socràtic fan el... Com el... Podríem buscar un peixet d'aigua, sí, igual. Doncs, a part dels presocràtics, o sigui, la vida de... per la via aquesta, d'aquest món estètic, índic, estètic, petit, índic, estètic, això, no s'intenta racionalitzar, no. Aquest, però, en canvi, els presocràtics sí que fan per aquest pont d'intentar-ho, racionalitzar i explicar. Racionalitzar sí és la seva... d'intentar-ho, racionalitzar i explicar. Racionalitzar sí és la seva feina, sí. Però no de viure-ho. Però, no, no, ja. I viceversa. El mite no el vius. No. Depèn. És igual, vaig a mite, no és una vivència. Home, viure el mite. No, no és una vivència, és una cosa que et viu. Que no és el mateix que una vivència teva. És una cosa que et viu. Que no és el mateix que una vivència teva. No la vius, sinó que et viu. És a dir, la part aquella et posseeix en tu. Igual com aquesta de llibats, que també et posseeix, eh? La ciència és una obediència teva a la realitat exterior, a la realitat històrica, diguem-ne. Entens o no? Tu ets lliure. Gràcies. I el que veig és que és més difícil encara per la via del pensament. Intentar comprendre tot aquest procés. Que és tan vàlida, que és... Hi ha gent que és molt racional i que per aquesta via hi arriba. I ja, no? Sí. Però sí, jo crec que sí que s'arriba, i tant que s'arriba, però... Mira, una altra cosa... Abans, a veure si para. Només una cosa. No ho sento que t'ho digui, però... Jo accepto totes les intervencions perquè no siguin excessives. Vinga, digues. No, aquesta que busca la paraula mita, i el Coromina es diu que ve del grec, la gent ja t'ha d'escriure. Sí, ho sé, ja. I diu que vol dir llegenda. Això després, primerament... Que dèieu abans, que llegenda Paula. Llegenda Paula. Sí, sí, o sigui, el mira des del punt de vista literari. Penseu que la major part de la població se la introdueix en el mite, en l'esperit, més per la banda de la literatura que per la banda de la filosofia. Que és curiós perquè Grècia pràcticament no té religió. És a dir, les coses més grans que feien els grecs com a, que s'assemblaven a la religió eren la tragèdia, que era una celebració, eren els amfiteatres aquests, i viure la tragèdia, oi? Les tragèdies famoses, els olímpics, que eren com el Barça que dèiem abans. És a dir, els Jocs Olímpics eren panhel·lènics, que deien, eren de tots els helens, que estaven sempre barallant-se i sempre en guerres, però que per jugar es posaven en pau. I per tant era l'ànima que els congregava a tots els Jocs Olímpics, i era de tipus així, de tipus estètic, no? I aquesta, tant els Jocs Olímpics com les tragèdies eren participades pel poble intensíssimament. En canvi, la filosofia era de minories. De minories dirigents, però molt abstractes. Això és molt abstracte. Bueno, doncs, deixem-ho, perquè si no, no acabaríem. Però, de tota manera, si teniu dificultats, perquè aquesta és una cosa de fons, doncs, anirem d'això, repetint el que cal. Però l'altre dia va sortir una cosa que vas dir tu, que jo aquí sobretot intento parlar del que posa aquí com a mite, és a dir, de l'esperit. Sempre que parlo jo, parlo una mica, és a dir, de l'esperit. Sempre que parlo jo, parlo una mica filosòficament, per tant parlo de la manera d'allà. No parlo d'una manera artística. Però llegeixo un llibre, uns llibres que són més aviat artístics. Explico i comento una cosa que és artística, per tant estic fent xing, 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 una mica. Comento una cosa que és artística, per tant estic fent xing, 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 una mica. Enteneu?
Però la meva intenció és no parlar ni d'estètica ni d'idees, sinó parlar d'esperit. Llavors ella va dir-me que, bueno, jo vaig dir llavors que la feina d'explicar l'esperit a través de l'art, era dels sacerdots de la litúrgia, de l'actuació litúrgica. I la litúrgia, leiton ergum, vol dir l'acció del poble, vol dir moure el poble i posar-lo en esperit. I que la feina del sacerdot és important. I en canvi la feina de parlar purament, de l'esperit és la profètica. La feina profètica és la parlar de l'esperit. I la Bíblia és un model quasi únic en el món de tots els llibres sagrats, quasi bé l'únic, en què treballa la profecia molt a fons. I per tant treballa això de l'esperit. Sí, què? No és ni això ni allò la profecia. Sí, és allò, el mite. És directe, el mite, exacte. Ja t'estic començant a contestar la pregunta aquella de que, quin és el llenguatge. Pensa que profeta ve de profemi, i profemi ve de pro, que vol dir important, un home de la mateixa real que fabulare, hablar. Falo, que diuen falare, que diuen els gallecs. Aquest femi vol dir parlar. I per tant, què és un profeta? El tio que parla fort, important. Un exemple d'aquesta F que vol dir parlar és infant. Infant vol dir el que no parla. Infant, aquest fan vol dir que parla, i infant vol dir que no parla. Inefable, que no és parlable. Doncs profeta vol dir el que parla coses importants. No tot. Deia, la ciència és l'únic llenguatge rigorós. Diu, però parla de tonteries. I de les coses importants, doncs, no sap què dir. Què és l'amor? A veure, què contesta la ciència? Què és la felicitat? Què contesta la ciència? Diu, totes les coses que realment ens importen als homes, la ciència, les conseqüències, inclús certes causes, perquè ja s'ha descobert una hormona, no una hormona, una alcaloide, no sé què, que dona la felicitat, una altra que dona l'amor... És que la ciència no s'hi dedica. Parla de coses d'exacte, no és la seva feina. Això mateix. Ni és la seva feina de fons, ni té les eines lingüístiques adequades per parlar-ne. I això se sap ara, però durant un temps, al segle XIX, es pensaven que la ciència ho explicaria tot. Ja avui dia se sap que no explica, no ho explica tot. I el Kant precisament ens diu que això s'ha de reservar a altres coses. Ell diu a la filosofia. Que és la part d'allà, perquè és la seva feina. Bé, podríem dir també que l'art és una altra forma d'explicar. Però hi ha filosofia i art que no parlen de l'esperit, que es queden purament amb la seva feina o mirant cap a la ciència. Però l'art és que deia aquí a l'estètic, no? Sí, sí. Però hi ha molts artistes que no volen transmetre l'esperit, encara que sense voler el transmeten, però no el volen transmetre. Ni creuen ni res de res. Hi ha molts filòsofs que tampoc volen transmetre l'esperit. Llavors, i sacerdoci els senyors que ho remenen, diguem-ne, que ho porten. I la ciència, la filosofia que vol transmetre esperit, i diem teologia, o teogonies, o coses així, per exemple, el català Sioda té un llibre que es titula Teogonia. La teogonia de Sioda. Teogonia vol dir la explicació del que són els déus. Doncs això, i això ho fan els teòlegs. Doncs, malgrat tot, malgrat que els sacerdots són importants, que és el que deia ella, i els teòlegs també, i a més jo tinc una mica de cada, perquè agafo això dels sacerdots, que són els llibres sagrats, i agafo les veig que les coses són importants, però a mi el que m'interessa és parlar sempre, sempre m'ha interessat dedicar-me a aquelles coses que ningú es dedica i que són importants. Penseu, per exemple, que en sociologia jo m'estic preocupat de fer assemblees populars perquè és l'únic que no es fa. I en altres coses es poden preocupar perquè sigui el pols. Però ja hi ha qui es preocupa d'això. Entrem, vull dir, hi ha moltes coses que s'estan fent i hi ha gent que hi lluita. Però jo quan em veig una cosa que és molt important i que no hi té ningú, allà m'hi poso. Sempre costa molt. És un assumpte que costa. Tu has dit una frase abans que la volia comentar un moment, perquè dius que no hi ha alliberament sense ànima col·lectiva. És terrorífic. Qualsevol acció
que no tingui en compte això, no funcionarà. No hi ha manera. Sense ànima col·lectiva no hi ha res. Si s'està d'acord amb aquesta frase, té unes implicacions socials col·lectives absolutes. Sí, sí. Perquè el més és anar per mal camí. Pues... Absolutes. Sí, sí. Perquè el més és anar per mal camí. Pues, o és anar per això, una mica... O és anar per la superfície. No, és per ells, només. Per vosaltres. Sí, ja el tenen. Sí, ja t'ho vaig donar l'altre dia. Bueno, doncs només dir que, malgrat que és veritat tot això, no obstant, jo insisteixo molt, perquè no puc parlar de tot, en el més fluix de tot, que és el de la mítica, pura. I ja vam explicar l'altre any, i jo recomano molt el llibre de Nietzsche que es titula L'origen de la tragèdia. En el qual ell explica orígens populars, mítics, que després es transformen en tragèdia que ja és estètic. Per tant, jo, encara que la Bíblia parla de moltes coses, jo només vaig seleccionant aquelles coses que són més clares per parlar d'això. I és curiós que això, jo me'n recordo l'any passat, que ell sempre em deia, bueno, això acabes d'explicar, a veure, què és l'espiritual d'aquí? Quin missatge té? Me'n recordo molt bé. Bueno, doncs, aleshores, vam fer el Gènesi bastant detalladet, l'èxode de la primera part bastant detalladeta, el llibre del Levític que ve a continuació el vam despatxar el dia passat, que jo no treballo massa en termes sacerdotals, treballo més en termes profètics, i ara ja ens entenem, no? Ja ens comencem a entendre. Doncs, i el llibre Levític, ja ho diu Levites, vol dir sacerdots, vol dir tota la casta, diguem-ne, dels que portaven les cerimònies litúrgiques, però que eren els jutges, eren els que portaven el control de la teoria i de la pràctica, és a dir, de la moral, i tot això està tot en el llibre aquest, el Levític. I el més significatiu del tot el Levític és un trosset que se'n diu el Còdic de Santedat. Un trossàs. A veure si el veig. De Santedat, a veure això un momentet, a veure si... Són els capítols del 17 al 26. Aquesta llei de Santedat és el més tardà del Levític. No, al revés, el més antic del Levític. Oi? I si recordeu, l'any passat, en tota aquesta part primera de la Bíblia, que se'n diu el Pentateuc, o la Torà, en hebreu, la Torà, que ve a ser la Constitució d'Israel, una Constitució antiga, i les Constitucions antigues no només posaven lleis, sinó que també posaven història, barrejaven lleis i història. És a dir, que les lleis... Doncs, hi havia quatre fonts, que estan barrejades, és a dir, hi ha quatre, diguem-ne, escoles de redacció de la Bíblia que estan aquí, han concluït totes amb aquest, el Pentateuc, no? I això és una llàstima que he de tornar a repetir, però encara que es vingui de repàs una miqueta avorrit que els altres, no? És a dir, hi ha una font, la més antiga de totes, que és una font de tipus reial, polític, del regne d'Israel, ai, del regne de Judà, que era el regne del sud d'Israel, un regne que havia sigut... Oi? I allà on deia bé. Després hi ha una segona font, que és del regne del nord, però aquesta no és reial, administrativa ni política, sinó que és profètica, i per això hi en soc molt devot, oi? Que se'n diu l'Eloïsta, perquè a Déu li diu Elohim, que això no ho explico per no repetir-me. El regne del nord, que el del sud és el de Judà i el del nord és el d'Israel. El proper dia, què? Que ja els hi portaré escrit, que això ja està fent escrit. Si que sí, si volen que s'ho mirin, no? Sí. Bueno, la tercera es diu el Deuteronomista, que és... de la mateixa línia que aquestos del nord, però més tardans i més evolucionats de profeta a sacerdot, això que dèiem cap aquí. I els quarts són sacerdotals. La sacerdotal és l'última, la més tardana, que són sacerdotals. La sacerdotal és l'última, la més tardana,
que va ser la més poderosa i va donar forma a tot l'Antic Testament, i per això us deia que era una mica controlat l'Antic Testament. És a dir, era gent ja totalment sacerdotal, i aquesta gent doncs marca. Doncs bé, el Levític, gent ja totalment sacerdotal, i aquesta gent doncs marca. Doncs bé, el Levític està fet pel sacerdotal, per la font sacerdotal, el Levític. Per això no m'interessa massa, perquè aquells sacerdots van ser uns sacerdots que van fer una teocràcia a Israel a partir de la tornada de Babilònia. Teocràcia a Israel a partir de la tornada de Babilònia. Tampoc puc explicar tota la història d'Israel ara una mica, perquè la vam explicar una miqueta i ara no tornem a repetir-la tota una altra vegada. Cap als 550 o així, aproximadament, van tornar de la deportació de Babilònia una sèrie de gent aristòcrata que tornada de la deportació de Babilònia, una sèrie de gent aristòcrata que s'havia estat deportat, i creaven una casta sacerdotal que va arribar a Israel i va imposar la seva llei. No? I llavors aquestos van escriure tota una colla de coses per tenir el poble una mica quiet. Eren uns sacerdots que eren una miqueta opi del poble. No? I van fer una teocràcia perquè els van deixar tornar, però en canvi no els van deixar tenir rei. Els van deixar tenir poder polític. El poder polític se'l va reservar. I li van deixar només el poder religiós, perquè els perses eren molt respectuosos de la religió de cada lloc. I feien bé, a més, amb això. I llavors ells van aprofitar de que podia política dintre dels... I això se'n diu fonamentalisme. Ja sabeu què vol dir, no? Perquè n'hi ha molt per ahí, avui dia. Avui dia no l'islam, però la de mitja aquí, i la de modern aquí. És a dir, que la barreja, diríem, de sacerdot i rei, doncs fa el fonamentalisme. Aleshores, que ja ens el vam saltar, és fet pel sacerdotal. Però aquest trosset que us he dit, que és la llei de santedat, que em sembla que ja us he dit els capítols, és un tros que ha estat dintre del Levític i que és una mica més antic i que és el precursor de la font sacerdotal. Aquesta font, aquest precursor de la font sacerdotal és el profeta Isaïes. Isaïes, famosa, molt llarga, i en realitat és un llibre que són tres llibres enganxats. I a més successius, és a dir, hi ha un primer, sembla que és fins al 44, capítol 44, que està fet per un Isaïes, perquè n'hi ha dos més, però els altres dos no se sap el nom en realitat, el primer sí que és Isaïes, és aquest. I aquest primer Isaïes és el que ha fet la llei de santedat aquesta, o està inspirat al seu voltant, no? I per tant és com si diguéssim l'inventor de les idees del sacerdotal, de la font sacerdotal. Després del sacerdotal, de la font sacerdotal. Després del 45 al 54, em penso que és el segon Isaïes, que no se sap com se deia, se li diu el segon Isaïes, que és un tio molt interessant i ens el trobarem en el seu moment. I després hi ha un tercer Isaïes del 55 fins al 65, em penso que és, que és el final del 55 fins al 65, em penso que és el final del llibre, que és un tercer Isaïes, el segon està fet, és un senyor que estava a Babilònia, i el tercer és un senyor que va estar tornat de Babilònia. Però el primer Isaïes estava a Israel abans de Babilònia. És a dir, que es va gestar ja a Israel un corrent sacerdotal, i la característica principal d'aquest moviment, que és la llei de santedat aquesta, és que és el tema de la santedat. Sanctus vol dir separat, escollit, triat, vol dir això. I aleshores el poble d'Israel és millor que els altres pobles. La casta sacerdotal tenia els levites a sota, que eren millors que el poble. Després els sacerdots, que eren millor que els levites. I després el sumo sacerdot, que era millor que els sacerdots. Que aquest era Atris, atri dels pagans, atri de les dones, que no les he deixades, que són després dels pagans i abans del poble, oi? Bueno, són una altra història. Després ve el poble, després venen els levites, després ve els sacerdots, l'atri dels sacerdots, finalment el Santa Santorum, en el qual només hi podia entrar el sumo sacerdot. Tinc bastant de mania en la forma de dir-ho, no? Va, també es podien salvar coses, del sacerdot, i seria interessant fer-ho, però no m'hi puc entretenir perquè no ho veuria mai. Em dedico només a l'essencial, dispensi. Doncs el temple, el lloc central, que només hi podia entrar el sacerdot suprem, es deia Santa Santorum, que vol dir el cos una mica més gran, una espècie d'església una mica més gran, que l'abarcava
que es deia el Sant. Això era el Sant i el Sant dels Sants. I llavors a Isaías a Déu li diu el tres vegades Sant. Imagineu-vos quina quantitat de santedats que hi ha per aquí, no? I d'aquí surt el trisagi, que era una cosa que resava la nostra església, alguna àvia vostra l'havia posat mai, el trisagi, que començava així, Sant, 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 Senyor Déu dels exèrcits, plens d'estar en el cel i la terra de la vostra glòria. Sí, et sap, això? Nosaltres no sabem quines edats. És que heu de mirar el vostre, a veure com esteu d'edat, eh? És que heu de mirar el vostre, a veure com esteu d'edat, eh? El de les àvies, el de les àvies d'aquestes, però... Però no ho canta de les misses, això. No ho fan a peu, no s'ha de dir. Se l'ha acabat per fàcil. No s'ha de dir. Se l'ha acabat per fàcil, acabava per fàcil, també es diu això. Ai, que sí. Sí senyor, sí senyor, molt bé, molt bé. Sí, precisament en totes aquestes grans misses de Bach i de tal, hi ha els santos, hi havia el d'això, ja no recordo, hi ha tot el Glòria, i el Quirie, el Glòria, el Sanctus, el Benedictus, i el... Ara això del trisagi és obra. És obra, trisagi, sufragi, naufragi. Això és que és poeta i estàs buscant la rima. Bueno, aspecte del llibre de l'Èxode. Deixem-lo. De tota manera, si algú s'hi vol endinsar, que ho faci. Recordeu que els que tinguin sobretot la Bíblia de Jerusalem, però també una mica les altres, hi ha moltes notes, llibres bones, bíblies bones, que hi ha moltes notes que t'acompanyen a la lectura, perquè fem-nos la idea que aquests mil anys, de 2.000 a 3.000 anys, i encara que ens pensem que els entenem, no els entenem, perquè són d'un altre món. És com si llegís xino. O uns planets, uns vinguessin extraterrestres, no? És a dir, sembla mentida, sembla el mateix i és ben diferent. Hi ha errors garrafals, que sembla el mateix i és ben diferent. Hi ha errors garrafals, que és una de les coses que ajuda aquest comentari bíblic, és a desfer aquests errors, no? Però penseu que, jo, perdoneu que sigui tan crític, però no em queda més remei, estem en el segle XXI i s'ha de ser crític, no? De la Bíblia, és a dir, és un llibre, s'ha de ser crític, no? De la Bíblia, és a dir, és un llibre mitificat en el sentit que la gent es pensa que l'entén, els protestants cadascú llegeix a la seva manera, els catòlics tenen una interpretació fixa però que és una dogmàtica que també té problemes, etcètera, etcètera, no? I que hi ha molts científics de bona fe que han estudiat el llibre com a llibre humà, però totes les tècniques modernes d'historiografia i d'arqueologia i d'eclipologia i d'estudi de la tinta en què va ser escrit el pergamí i totes aquestes històries, i poden anar poquet a poquet sabent què fer, en quins ambient social hi havia, etcètera, etcètera, i llavors s'acaba sabent una mica més què vol dir. El que vol dir que la major part de gent a la missa i tot això, això és una excusa per pensar coses. Enteneu què vull dir, però no és gaire cosa més que això. El qual que dintre, i que us costa bé la seva, i si això li dispara alguna cosa per dintre, doncs beneïda sigui, no? Però com a missatge d'altres temps, costa bastant d'arribar-hi. Bé, doncs, el llibre del Levític deixat. Llavors ve el llibre dels nombres, que el vam començar l'altre dia, però també el vam començar en coses no massa importants, i però no ho repetirem. És a dir, el llibre dels nombres també està molt remanier, molt tocat pel sacerdotal, hi ha una quantitat de censos i coses dels israelites, dels pobles, de les tribus, i dels exèrcits, etcètera, i els noms dels seus líders, i tota una sèrie de coses tipus administratiu, que trist. Perquè es pensava que era més bonica la Bíblia i va obrir-la per aquí, és un desastre. Nosaltres no ens soltem això, eh? Però vam dir l'últim dia que hi havia, a partir del capítol 5, unes lleis diverses, i aquestes lleis diverses també ens les saltarem perquè pertanyen a la teologia pràctica, a la teologia moral, eh? Però que vam agafar alguna, d'aquest pont, que el legal i el filosòfic pot servir també com una espècie, diguem-ne, de preparació d'entrada a l'esperit. Vam agafar, per exemple, el que en deien l'any sabàtic o l'any jubilar. L'any sabàtic era cada 7 anys, hi havia una llei que deia que cada 7 anys doncs es feien lliures. És a dir, que tu podies comprar esclaus,
vendre esclaus, que són normalment per deutes, i la gent que no podia pagar se l'agafava l'esclau, però llavors manava que al cap de 7 anys es tornés la llibertat. O per exemple, un altre que vam llegir aquí era que cada 7 anys, durant 6 anys, en barbetxo, que diuen en castellà, com se diu, que dorm? Bueno, doncs com es dic. I aleshores doncs, això ho feien precisament, era una mesura ecològica per no sobreexplotar la terra. Igual que no sobreexplotar l'home i deixaven lliure l'esclau al cap de 7 anys, sobreexplotar l'home i deixaven lliure l'esclau al cap de 7 anys, tampoc sobreexplotaven la terra. Tot això són signes d'una cosa profunda, maca. No sé si m'explico. I aquí tinc davant una altra cosa que també és sorprenent i que la llegeixo per les repercussions que pot tenir en el Nou Testament, que és en el capítol 6. La llegeixo per les repercussions que pot tenir en el Nou Testament, que és en el capítol 6. El que se'n diu el vot de Nazireat. El Senyor va parlar a Moisès i li digué: ordena als israelites que si un home o una dona es consagra solemnament al Senyor pel vot anomenat de Nazireat, una dona es consagra solemnament al Senyor pel vot anomenat de Nazireat, s'abstingui de vi i de tota beguda alcohòlica. No beurà vinagre fet del vi ni vinagre fet d'altres begudes fermentades. No beurà most ni menjarà raïm fresc ni panses. Mentre duri el temps del seu nazireat no menjarà res del que produeix ni panses. Mentre duri el temps del seu nazireat no menjarà res del que produeixen els ceps, ni tan sols la llavor o la pellofa dels raïms. Durant el temps, bueno, deixa'm dir que una cosa és no beure vi i ja està a punt, una altra cosa és tot això que va afegir, que això és típic del sacerdotal. Entereu el sacerdotal això que va afegir, que això és típic del sacerdotal. Entereu el sacerdotal carrega les persones d'obligacions. Jesús diu, aquests senyors, diu, posen en els altres un jou que pesa un dimoni que ells no són capaços de portar-lo i se'l foten en els altres. Entens? Això són aquests senyors tan sants. Aquestes dades en el llibre dels nombres. El llibre dels nombres, capítol 6. Durant el temps del seu vot, no es tallarà els cabells. I sé que és curiós això. Fins que es compleixi el temps del vot que ha fet el Senyor. No, fins que es compleixi el vot que ha fet el Senyor, serà una persona consagrada. I és d'això, recordeu que els monjos que feien vots també, els capellans, els posaven la coroneta, era un tall, més aviat al revés, la tonsura que se'n deia, era com un senyal, aquí és al revés, tothom devia tallar-se els cabells i va passar, però aquests ho veuen al revés, una cosa més naturista, diguem-ne, deixar que els cabells vagin sueltos, ho sabeu vosaltres, però la història de Samsó, que sortirà més endavant, doncs Samsó sembla que era un nasir, era un d'aquestos, i quan els filisteus per tombar-lo, perquè era un gegant molt fort, un gegant molt fort, li van enviar una dona que l'enredés i la dona li va tirar els cabells quan estava dormint i amb això va perdre la força. Tot això s'ha d'entendre com a una cosa que va passar així i que a més realment és un miracle i que el cabell dona força i borrades d'aquestes, això venen els testimonis de Jehovà i comencen a agafar-ho tot el peu de la lletra, enteneu, i s'enreda tot. És a dir, no està dient que no bevem vi, no està dient que no tallem els cabells, està dient una cosa. Doncs, durant el temps de la seva consagració al Senyor, no es podrà acostar a cap cadàver, ni que sigui el del seu pare o el de la seva mare o el d'algun germà o germana, ja que porta d'aquella història. Aquella persona no es farà impura amb el contacte dels seus cadàvers, ja que porta en el cap el distintiu de la consagració al seu Déu. Tot el temps que duri el seu vot de nazireat serà una persona consagrada al Senyor. I així es va dient, és molt llarg, tot el que diu el nazireat és molt llarg. Però fixeu-vos, aquí és un mite, el del nazireat, és un mite que una persona es consagra a Déu. Què vol dir que una persona es consagra a Déu? Mite que una persona es consagra a Déu. Què vol dir que una persona es consagra a Déu? Vol dir que, igual com una persona entra de comptable en una empresa, per dir que fa un contracte amb l'empresa i ell fa de comptable a l'empresa. Doncs una persona que es consagra a Déu és una persona que fa un contracte amb Déu, un vot. Una ofrena, sí? Vot vol dir, vot al peu de la lletra vol dir entrega d'una ofrena. I llavors, doncs, s'ofrena un mateix en consagració a Déu. És
això és el que està dient, això ha de ser egoista, deixar mirar per tu, deixar mirar per teu, per les teves coses, i de sobte entregar-te al que Déu vulgui, a la voluntat de Déu, que es diu vulgarment. No? Entregar-te a això, la consagració. No? Com consagració, sagrat, consagrat, és la sacralitat l'agafa amb ell. És lògic, encara que no ho sembli. Sacer i sanctus, tot vol dir separat, vol dir escollit separat d'aquest món i posat en l'altre món. Això vol dir sagrat, sant, etc. Torno a repetir quan he dit la Revolució Francesa, que no necessàriament ha de tenir caire religiós, és a dir, tradicionalment, sobretot d'Occident, es diu religiós a tota una colla de coses. Que, per exemple, a l'Índia no. A l'Índia les mateixes coses no són religioses, són culturals, però no religioses. Perquè no hi ha obligació, perquè no hi ha aquestes manies d'aquí que si no t'aniràs a l'infern, que no hi ha inquisicions, que no hi ha excomunions, que no hi ha veritat, hi ha inquisicions, que no hi ha excomunions, que no hi ha veritats infal·libles, que no hi ha tendències que són les úniques bones i les més totes dolentes. Entenem que vull dir que aquesta exclusivitat fa que la religió sigui una espècie de cosa. Oi? I en canvi, doncs, gent que potser és atea, que potser està farta de capellans, que es menja capellans, gent que potser és atea, que potser està farta de capellans, que es menja capellans i coses d'aquestes, no? I no estan sent una gent d'un esperit meravellós, que tenen, estan consagrades a Déu, o digui-li qui vulgui, és la transcendència, vol dir que són lliures de les coses de cada dia, que no són egoistes, etc. etc. Per tant, ho sento, però jo quan parlo de religió no parlo de la religió aquesta estereotipada, oi? Sinó que parlo d'aquesta transcendència i llavors pot agafar noms que no tenen res de religiosos. Bueno, doncs això va per una conversa que vam tenir l'altre dia amb tu, aquí, quan va haver-hi jo de la Nació i Esprit, ara me'n recordo. Una cosa curiosa d'aquí, si us heu fixat, és que aquesta consagració és a temps. És a dir, aquí no diu que tota la vida. Aquí diu, durant el temps, mentre duri el temps del seu nazireat, és a dir, que és un vot fet d'avui fins al mes que ve, o d'avui fins l'any que ve, com un dejuni, no? És curiós que s'ha trasplantat a lo civil, a lo religiós, eclesiàstic, occidental, de que Déu és etern, ho demana tot, i que, per tant, pumba, quan t'entregues a Déu t'entregues per tota la vida i no pots tornar, oi? I que això després es transforma també en el casament, oi? El matrimoni és indissoluble. La naturalesa és molt, molt voluble i molt canviable, i estones està bé, estones està malament, estones vol, estones no vol, estones pot i estones no pot. I l'únic que li demana a aquest senyor és que faci, que és més lliure, el vot aquest de Nazireat és lliure, no? El fa ell per un temps que ell vol i ja està. Aquí em posa aquest. I jo he triat aquest perquè Jesús vivia a Nazaret, li deien el Nazaret. I llavors alguns han derivat que era Nazir, és a dir, que era un consagrat a Déu. Per això ho poso per les notes, perquè no us ho cregueu gaire, això s'ha agafat pels pèls. No té res a veure, pels pèls. No té res a veure. Senzillament confonen Nazir amb Nazaret. I no té res a veure una cosa amb l'altra. Bueno, però en canvi és interessant perquè és una mica un indici del que en el Nou Testament seran els religiosos, els monjos i tot això, no? Que fan vots i es consagren a Déu, i els capellans i tot això, no? Que fan vots i es consagren a Déu, i els capellans i coses d'aquestes, no? Són els consagrats a Déu, que són separats. Aquí, en aquest punt, no? Ho presenta, que aquest punt és més antic, el presenta com una cosa només provisional, que es fa quan es vol i que no es fa quan no es vol. És a dir, que hi ha temps de tot, temps de... És a dir, que hi ha temps de tot, temps d'estar consagrat a Déu i temps de no estar-ne. I això s'ha, el qual no treu que una persona pugui fer-ho sempre, si vol, però que no sigui com una obligació de llei. Imagino la transcendència que té històrica d'interpretar d'una forma rígida tot això. Sí, sí, exacte. Escoles monàstiques i tal, no lliure en el fons, exacte. No lliure espiritualment profundament, sinó que han seguit massa rígidament. O lliure a l'entrada, i al cap de dos o tres anys ja no lliure perquè volen sortir i no els deixen, per exemple. I tenen de demanar permís a Roma, que us quedaríeu parats. Alguns es van passar de nens, personalment. Horribles, Té una transcendència històrica i col·lectiva. Perquè com que jo vaig ser religiós, ho vaig estar als esclavis, però avui, això ho he viscut. Doncs...
doncs deixa que sigui una cosa que pugui entrar i sortir de la consagració aquesta, però vaja, deixem-ho. De tota manera, aquest tema de l'entrar i sortir és un tema profund. Per què? Perquè la transcendència està més enllà de la història. Això també vam parlar el dia passat, l'altre any. I les coses de l'altra banda són des del punt de vista històric. I en canvi, vista de l'eternitat, el món és històric. I el món té temps, però l'eternitat no té temps. La gent entén per eternitat una història molt llarga que no se sap quan comença ni se sap quan acaba. I això no és l'eternitat. I l'any passat inclús us vaig dir la definició de Boeci, una definició filosòfica en llatí d'eternitat. I que l'eternitat no està en el començament abans del principi del món i està a l'acabament, anirem a parar a l'eternitat quan ens morim, venim de l'eternitat i ens anirem, el món ve de l'eternitat i anirem a parar a l'eternitat. Això és el que pensa la gent normalment. Aquesta gent és mundana, és d'aquí, no és d'allà. Aquesta gent és mundana, és d'aquí, no és d'allà. L'eternitat no està al principi ni al final, sinó que està tot arreu. És equidistant de qualsevol moment de la història. I quasi podríem dir en plan llibertari que és el moment de la història. Perquè la història, que és el moment de la història. Perquè la història normalment no tenim moment. Moment present, vull dir. No tenim present. La gent, sense adonar-nos, vivim del passat cap al futur. Però no tenim el present. El present se'ns escapa sempre. Perquè o estem moguts pel que volem, s'escapa sempre, perquè o estem moguts pel que volem, o estem moguts pel que volem i pel que som. Com que tinc 30 pessetes a la butxaca, compro un xupa-xup. No, les 30 pessetes és el passat, i el xupa-xup és el que vull comprar, és el futur. Enteneu què vull dir? El xupa-xup és el que vull comprar, és el futur. Enteneu què vull dir? Es passa de passat a futur contínuament. I la gent no viu el present. I viure el present és una cosa emocionant, emocionant, terriblement emocionant, que això els llibertaris ho tenen captat. Jo recordo que a casa meva, on vivia el carrer de Corunya, va passar un llibertari i va deixar una lletra petiteta i gravat a la paret. El que importa és el present. I no deia res més. És a dir, viure el moment. Però el moment es pot viure superficialment i llavors és un trosset de la història. De tot el passat encara hi ha el present i de tot el que del futur que ja està en el present. Llavors surt un present guau. No sé si ho he explicat bé. Perquè el que està passat està passat i no ho saps. Però pareix com un emperador romà. Però està ara aquí allà. Ara hi és. Per tant, allò és present, no? És passat, però passat ha passat, però hi ha una cosa que ha quedat. Totes les memòries, encara que siguin del passat, són presents. Però una cosa és viure-les com una cosa del passat i una cosa és viure-les en present. I tots els projectes, tots els desitjos, són allò del futur que encara és present, que ja és present. Que ja ho tenim ara i que està per fer, però que ja hi és d'alguna manera ara. Llavors el president es va engreixant, important, oi? Llavors viure aquest testament, això és viure el testament, diu, és arribada a la plenitud dels temps. I l'entén per la plenitud del temps és aquell present que resumeix tot el passat i tot el futur. Clar, l'eternitat és la història concentrada en el present. D'acord? Si s'han perdut moltes coses, aquest present és més fluid. Quin emperador va fer l'art de barat? No ho sé. Per tant, és un forat que tinc. És a dir, del passat que és present, que és l'art de Barà, no tinc present, i a més ho diem la frase, ara no ho tinc present, això. I que ho diem? No tinc present qui el va construir. Doncs això és un forat de l'eternitat. Doncs això és un forat de l'eternitat. Entens? Perquè si ho sabés això, i sabés qui és la mare d'aquest senyor, i sabés, ells podien passar tot el dia en coses, seria Déu. Seria Déu. I del futur passa el mateix. La gent es pensa que els profetes... I del futur passa el mateix. La gent es pensa que els profetes són endevinaires del futur. És la definició popular de profeta. Però el profeta no és l'endevinari del futur, sinó és el que parla de l'eternitat. Que no és el mateix.
I llavors, el futur, si tu ets una persona, hi ha persones intel·ligentíssimes que preveuen el futur, part del futur, i que normalment viuen avançades al seu temps, la passen fatal normalment en el seu temps, perquè diuen, demanen i diuen coses que en el seu temps no està madur per allò. Aquestes persones són que Déu ho sap tot de cop, surt tot junt. Dic Déu per dir alguna cosa, torno a repetir allò de la religió que he dit abans i tal, no? Però no sé si m'explico, ja sé que costa una mica tot això que estic dient, però em sembla que és assequible d'alguna manera, no? Doncs, que estàs fent això? No, no has de marxar, no? Si és que són les 9 i 5. Bé, doncs això de l'eternitat i del temps...